I ara Compromís. Jo sempre dic una cosa, i és que professors he tingut moltíssims, però mestres he tingut un, i aquest mestre se diu Francesc Aledón. Sent dir-li a Roberto Aledón, sent dir-li a Roberto que la nostra classe érem 16, inclús per tots els que han passat han hagut i encara n'hi ha gent de diferent ideologia, i que el mestre francès no ha canviat el signe de ningú. La seva grandesa va més enllà i pràcticament no cap en este consistori, igual que no cap en una plaqueta en la plaça d'Europa. Este home, per tot el que ha fet, pel seu esforç, per la passió, per la manera en què ha plantejat la seva vida dedicada al seu alumnat, i al seu alumnat, quan dic al seu alumnat, dic que gran part d'ell va ser així en Aldaia. Òbviament, suposo que el grup popular, quan se juntaren, tampoc coneixien a Andreu Alfaro, tampoc coneixien a artistes, gent que té carrers, que clar que se'ls mereixen. I jo crec que aquesta raó mos han deixat clara que no era. Jo no vaig entrar en el debat, sobretot en un debat tan argumentat per un mecanisme com és la Wikipedia. Si a partir d'ahí vosaltres podeu traure aquest tipus de conclusions, a vosaltres. Jo simplement vull agrair a l'equip de govern que hagi tingut el detall. És veritat que m'hagués agradat que l'alumnat participara més, però he de reconèixer que me sent gratificat i que en la gran majoria de pares, mares, que no tots són de Compromís, Roberto, te ho assegure, són de qualsevol tipus d'ideologia, estan orgullosos. Dir-te, Patricia, que a mi m'agradaria, mira que som d'una ideologia diferent, però a mi m'agradaria que d'ací 30 anys i els nostres fills, els nostres nets estigueren així i volgueren dedicar-te un carrer a tu, m'entens? Espero que voten a favor, m'entens? Inclús hem tingut ideologies diferents, però per la teva labor com mestra en este poble, perquè segurament que ni tens milers de famílies, tens milers de xiquets que estan agraïts a tu pel simple fet d'haver-li dedicat tantes hores, que jo crec que ho faran. I igualment els ho dic al del Partit Popular, no importa la procedència, no importa d'on vingues, no importa com sigues, importa el que faces. I este home va dedicar la seva vida íntegra al seu alumnat i al Aldaia. Òbviament votaré a favor i, com torno a repetir, moltes gràcies.